Doncs estem ja en el compte enrere per celebrar una de les festes més esperades de l'any. És la Festa Major, la nostra Festa Major de Sant Pere, que ens cau a finals de juny, ja ho sabeu. El 29 de juny és Sant Pere, per cert, que aquest any és dilluns, és festiu, i això farà que la nostra festa duri un dia més del que és habitual. Tindrem 5 dies de Festa Major. Qui millor ens ho pot explicar és ni més ni menys que el regidor de Cultura i Festes, Ramon Golart, que l'hem convidat, o ens ha convidat, ha sigut una convidada mútua, aquí en l'espai on tenim la carpa, normalment, on es fa el gruix de la Festa Major, al Parc Felicià Xarrier, i concretament ara estem a la plaça Carnestoltes, que és una de les parts del parc. I bé, jo deia que ja estem en el compte enrere. Una de les coses importants que també ens agrada recordar és que quan arriba la Festa Major sembla com que tothom comença a fer feina, com que la comissió, com que la regidoria... No. Portem ja un any. Jo crec que des que s'acaba una ja esteu planificant la següent o ja ho esteu lligant, perquè això no es pot fer d'un dia per l'altre. És així, no, Ramon? Sí, bon dia i merci per convidar-nos mútuament en aquest espai, com bé deies. Més d'un cop ho he comentat i crec que s'escau fer-ho ara. Nosaltres, tots aquests esdeveniments que fem, tenim molt localitzats, i la Festa Major, el gruix, perquè no tot, ho has dit molt bé, es fa, diguéssim, que la part més grossa de la Festa Major es celebra aquí al Parc Felicià. És cert, quasi bé un any. Jo, que porto uns quants anys com a regidor, sí que és cert que ha anat evolucionant molt tot. És a dir, tu podies començar a organitzar la Festa Major a inicis d'any. És a dir, si sempre és el juny, doncs podies començar a fer-ho al gener i febrer. Fa 3 anys, 4, que ens vam adonar que era impossible. Per què? Perquè una de les coses que són les prioritàries, si vols fer una bona programació, per tant, fer gaudir als veïns i veïnes de Premià de Dalt, és contractar aquells grups que creus que són primers espases perquè fa revetlles o que n'estàs segur que els dos a portar Premià de Dalt. I ho fem al juliol, just al juliol. He de dir, de tant en tant s'ha de treure pit, no ho acostumem a fer, però crec que és de rebut fer-ho, i és que Premià de Dalt s'ha posat una mica de moda pel que fa a la Festa Major, perquè jo sempre dic que hem tocat la tecla. Crec que sabem què agrada a les famílies de Premià de Dalt. Premià de Dalt és molt divers, Premià de Dalt hi ha un gruix molt important de famílies, per tant, agrada molt entorn a aquest públic objectiu, que són mares, pares i nens, i no perdre l'essència de la revetlla. I tot això, per arribar fins aquí, hi ha una feina molt bèstia, si se'm permet. Enric Miralles, un currante al·lucinant, evidentment la Belén, que és l'administrativa, perquè cultura no són molts i està bé posant-li cognoms. I ara que arribarà l'hora de la veritat, Pinassa, Brigada fa una feina espectacular, policia, també ho parlarem, però fa una feina molt bèstia, perquè al final la seguretat ens hi va aquí. I, evidentment, i ho he deixat per l'últim, la Comissió de Festes. La Comissió de Festes és un col·lectiu totalment altruista, on hi ha gent que fa anys i anys que ho fa, que acaben esgotats i només ho fan per un objectiu, i és perquè tot surti perfecte i ells gaudeixen, sí que gaudeixen o gaudim a la nostra manera, però no gaudeixen com ho fa l'altra gent. Per tant, el seu objectiu és un desgast i no tens conciliació, és a dir, prioritzes la feina en detriment de família i d'amics i gaudir perquè la Festa Major estigui endavant. I per mi és essencial, és clau, i jo crec que és el pal de paller de la Festa Major. Ramon, aquest any s'ha girat una mica més de feina, pel que dèiem que ens coincideix Sant Pere, que és dilluns. Normalment la Festa Major sempre comença el dijous, i aquest any no serà d'una altra manera. El dijous amb els playback, que ja també és un clàssic, el pregó, i bé, doncs fins dilluns. O sigui que tenim uns quants dies per endavant. Acabarem esgotats. Ja ens podem prendre vitamines d'aquelles, reutitzants, que són les que ajuden, perquè si no és complex. Sí, faré un resum molt breu, però en línia el que dius, val? 5 dies, per què? Perquè, evidentment, tot gira entorn a Sant Pere, i en aquest cas dilluns, 5 dies. El format és molt similar al que portem fent fins ara, però hem afegit un dia més. Dijous,
Iniciem la pujada al pregó des de Can Figueres, que ja s'hi fa una activitat infantil, amb els gegants, riera amunt, pregó. Enguany, pregó, no fa gaire que ho sabem, perquè hi havia moltes propostes sobre la taula, i al final, en primícia, comuniquem que ho farà la família Manent. Aquest any, al novembre, se celebra el 50è aniversari dels Premis de Poesia Maria Manent. Per tant, una família tan arrelada, tan important, i l'impacte que té no només aquí, sinó fora de la figura Maria Manent, ja sabem, a nivell mundial, doncs li vam encomanar i ens van dir que sí. Per tant, família Maria Manent farà el pregó, crec que és una cosa molt xulo, i és una cosa molt cronològic, que m'agrada molt, és a dir, família Manent liderada per la Fina Manent, però la família Manent és molt ampla i viuen i conviuen a Premià de Dalt, no? Per tant, és molt xulo veure que hi ha la figura Maria Manent, evidentment, la Fina, l'Arnau i els nets i els nebots, com són el Jordi. Playbacks, aquí nosaltres, què hem de dir als playbacks? Que és un moment molt peculiar, no? Però és el moment, perquè està a petar la plaça de la Vila. A tope. Ajuntament antic. Això és dijous. Té molt d'èxit. Té molt d'èxit i aquest nerviosisme que és agradable de la gent que està preparant, no? Perquè no és fàcil, posar-se dalt de l'escenari que et vegi tot el poble, no? És molt guai. I agrair a tots aquells que feu això, perquè no és fàcil. Hi ha molta gent que diu, l'any que ve posem-nos-hi, que no és fàcil. Això també ho has de preparar amb temps, Aquí no pots improvisar, I ho saps tu bé prou. Ho has de fer... Que, per cert, ho fas molt bé sempre. Tens molta gràcia. Divendres al matí és un dia faner, per tant, i a la tarda ja comencem amb una activitat infantil. Sempre es feia, si us recordeu, s'ha de fer en pla, perquè és una activitat de circ, i es feia en pla i per això sempre havíem escollit el Camp Barbum. Però fa molta calor. Últimament, a finals de juny fa una calor, i de fet, a vegades hi ha onades de calor. Per tant, no hi ha zona ombrívola, i l'any passat, com a pla B, era Can Figueres, perquè hi ha una zona ombrívola. I ens quedarem allà, és a dir, ho farem allà. Després també hi haurà la Guerra de Bombardes. Aquest any hi ha un fil conductor i un relat que esperem que qualli, ja ho anirem explicant. I després hi ha el Correfoc, després hi ha la banda Neon, i la DJ Neus González, això dic pel que fa divendres. Dissabte, activitats d'esport i aigua al pavelló. Dissabte a la tarda, a 2:15, al Mirador, sardanes amb orquestra marinada. Això també és un clàssic, les sardanes no poden faltar a la festa major. El Mirador del Maresme, que és una zona ombrívola també, just davant de la sala de premsa de l'Ajuntament. A 2:07 ja comença el Pere Tapes, que es començarà des d'aquí. Anem fent la ruteta, que és molt divertida i molt amena, i venim aquí tots alegres, i hi haurà Cirex. Aquest any és el segon any, hem portat el Cirex en homenatge a la gent que ens va seguir en el seu dia, que no és gent gran, és gent que li agrada molt la música, perquè agrada a tothom. Sí, els Cirex jo crec que les noves generacions també, com a mínim, n'han sentit parlar i els coneixen, perquè, home, els Cirex són un clàssic i un referent total. I ho fan molt bé, qui no coneix totes les cançons? I estem molt contents perquè ho van fer molt bé, i he de dir que és una petició popular, no? I ens hem vist obligats, entre cometes, perquè més que obligats era encaixar agendes, perquè giren molt i ho fan molt bé. Sí. I després hi haurà Hotel Cochambre. Home, això jo crec que ho petarem. És molt xulo. I després una DJ, la Natàlia, que ho fa també molt bé. Diumenge farem el Premi Àgic aquí, també tenim la carpa, per tant, zona ombrívola. Molt bé. Després diumenge hi haurà la plantada de gegants, que es farà un cercavila amb diferents colles convidades al centre del poble, i Orquestra Meravella. Ens fa molta il·lusió perquè aquesta orquestra va sempre a Masnou, i ens van proposar, escolteu, com que és per Sant Pere, que és dilluns, que a Masnou sembla així, i vam estar mirant i faran concert i ball, les dues coses, el diumenge concert i ball. Molt bé. Dilluns, ofici i vermut.
a la parròquia, això no pot fallar. I convido perquè és un moment molt divertit, ens fa un còctel molt xulo, estem molt cansats però és molt maco i s'ha de fer. Evidentment s'ha de fer la litúrgia que requereix una festa major per Sant Pere. Descansem una mica. I després aquí hi haurà el concert familiar infantil amb Bauca, que ho fan molt bé, després hi haurà la Buti Rumbada. L'any passat també ja la van fer, o no sé quan fa, molt de temps que es fa. Jo recordo l'any passat segur. Sí, i crec que és el tercer any que ho fem, Buti Rumbada, que ve Muchachos y los Sobrinos, que és un grup de... Sobretot, a nosaltres que ens agrada molt la rumba, no és un grup de rumba a l'uso, que ens agrada molt versions, sinó que fan cançons pròpies, també fan versions, i hi ha un relat darrere, que és una cosa que ens agrada molt. Són formacions també molt amples, amb un recorregut, i al final el folklore, nosaltres som catalans, la rumba és catalana, per tant, tot allò que fem o que intentem fer és que tingui un retorn, i a part, ballem, que els catalans també en sabem de ballar. I després, un cop finalitzi, anem a les 11, que hi haurà el piro musical des de Guies d'un Clàssic, el tercer o quart any ja, crec, que fem des del camp de futbol. Per què? Perquè el concepte és veure els focs estirats. Perquè, bueno, inicialment ja s'hi feien sempre al camp de futbol. Quan el camp de futbol no era ni el que és ara. Però es feien a l'inversa, no? És a dir, es feien els focs des del camp de futbol i nosaltres ho veiem des de fora i ara ho veiem des de dins, per un tema de seguretat i perquè no malmeti la gespa artificial. Doncs això, el piro musical. I aquesta és la programació, 5 dies, que mareja, és marejant inclús, la quantitat de coses que es fan. Només de sentir-ho ja et canses, Tantes activitats. Genial, Surt el programa de la Pinassa, evidentment en farem difusió per WhatsApp, xarxes, web. Ho dic perquè és més que probable que m'hagi descuidat o oblidat alguna activitat. He intentat... Perquè en tenim moltes. Sí. Jo, una cosa que potser no sé si l'hem dit, que és allò dels 4x4, a la festa del motor, que es fa molts anys fa. Jo tampoc no sé quants anys fa, no sé si... No ho diu. Però també ja fa molts anys. També hi ha un torneig de bàsquet, un de petanca... En fi, que tenim tela, 5 dies a tope. I el bo és això, que hi ha per tots els gustos, per totes les edats. Una mica de tot, no? Que això és el bonic, que tothom hi trobi el seu espai i que la festa sigui una festa per tots, no? Suposo que és aquesta la idea de fer-ho amb coses tan diverses, no? M'imagino. Clar, em costa molt, no? Molts cops acertar, però entenem que... I sobretot també ens agrada molt perquè és un poble, per tant, l'agència del poble no s'ha perdut mai, l'altre dia ho parlàvem, i et para gent pel poble i et diu, escolta, Ramon, he de dir que almenys 3 decisions de programació de grups importants ha sigut per... Iniciativa o per propostes de... Tal qual. d'agenda, i és molt maco això, perquè bueno, al final acabes esbrinant i acabes comprovant doncs, que és cert i que està molt bé, no? Que, evidentment, no pots escoltar 10.000, quasi 700 opinions, no? Que són els eines que hi ha Premià Dalt, però sí que fas una criba coherent i ho dic perquè em motiva molt. També he de dir, i és una cosa molt important, nosaltres vetllem per la seguretat dels veïns i veïnes de Premià de Dalt. Val? Sabem que a les nits, al final de festa, és quan es complica tot. Val? I nosaltres, per seguretat, i molt alineats amb la nostra policia local, liderats pel sergent, hem establert un nou horari de finalització per un tema de seguretat i per poder tenir cobertura. Val? Divendres serà 2 de 4 i dissabte 2 de 5. No passa res, és a dir, no està renyit acabar un pèl abans per poder gaudir. De fet, les estadístiques, l'experiència ens diu que com més tard, més probabilitats que hi hagi més incidències i sobretot tenir una cobertura de seguretat, en aquest cas de policia o si s'escau de Mossos de la zona. Perquè és molt important. Ho hem debatut, és una decisió que hem pres, que evidentment hem pres conjuntament també amb la Comissió de Festes i és una cosa que és per seguretat de tots i totes. Ho dic perquè m'agradaria remarcar-ho, perquè és una cosa molt important. Gràcies, Ramon, que vagi molt bé, Ramonet. Ens veiem ben aviat, doncs, per la Festa Major. Us esperem. Bon dia.